Bona tarda. Al plenari que s'ha celebrat avui, dia 14 d'agost, s'ha tractat tres punts importants, del qual Movem Roquetes hem donat suport a tots, perquè creiem que tots els que avui se portaven al plenari anaven en favor de millorar el poble. El primer punt ha estat el conveni de protocol de seguretat contra les violències sexuals en l'entorn d'oci. Nosaltres clarament estem molt a favor de que se signe aquest protocol, però també creiem que, com sempre hem demanat nosaltres en campanya, creiem que ha d'anar acompanyat d'unes propostes des de l'Ajuntament, d'unes polítiques que ajuden a això. És a dir, hi ha dues maneres de fer-ho. Per un costat, la seguretat ciutadana, que es tracta de que els carrers estiguen ben il·luminats. Ens trobem que a Roquetes hi ha carrers que tenen una il·luminació molt deficient. Això fa que els joves, o qualsevol que pugui passar per aquests carrers, pugui tindre temor. I per altre costat, per poder evitar aquests riscos d'agressions sexuals, creiem que és molt important en una ciutat com Roquetes el tema de fer poble, de fer sentiment de roqueters, de crear polítiques d'associacionisme. És a dir, sempre i quan hi ha hagut les colles a Roquetes, sempre s'han protegit. D'esta manera s'evita que hi hagi aquests riscos d'agressions sexuals. Per aquest sentit, nosaltres ens sentim molt a favor de que es signi aquest conveni, però creiem que l'Ajuntament, a part de signar, ha de fer unes polítiques que acompanyen per evitar que passen aquests successos. El segon punt que s'ha portat a terme ha sigut l'aprovació del compte general de l'Ajuntament corresponent a l'exercici 2018. En aquest sentit, l'Ajuntament segueix fent una tasca en la qual s'ha de reduir el deute, però hem d'anar en compte en aquesta reducció de deute perquè moltes vegades s'assignen diners a unes partides que potser des d'altres costats se reclamen també que pugui beneficiar-se. Per a ser clars, quan s'han signat convenis, últimament s'han signat convenis on s'han donat molt pocs diners a segons quines entitats i possiblement s'hagin destinat quantitats superiors a altres. Per últim, també dir que s'ha aprovat la modificació d'un crèdit del 12-2019 en el qual hi ha 3 punts importants. S'ha ampliat el pressupost per als tradicionaris, el qual nosaltres veiem que ho veiem a favor. Està molt bé que féssim un tradicionarius lluït, que féssim un tradicionarius cada vegada més ampli, que arribi més a lluny, perquè al fi i al cap és el patrimoni de Roquetes. També s'ha ampliat el pressupost per als actes tradicionals, com és l'Ebrefolk, que és un altre del patrimoni que tenim a Roquetes i que sempre ens trobaran d'acord en l'ampliació d'estos actes. L'únic que sí que demanem és que, ja que ens posem a ampliar pressupostos per a aquestes actuacions, creiem necessari que també s'aporti part del pressupost per a fer-ne publicitat, que arribi a la gent de Roquetes, que arribi a la gent de les Terres de l'Ebre i obrir fronteres, perquè al fi i al cap que la gent vingui a Roquetes a aquests actes acabarà repercutint en l'economia del poble. Per últim, també s'ha aprovat una ampliació del pressupost per a projectes, en aquest sentit són projectes que nosaltres també proposàvem en la nostra campanya, que és poder adequar la zona de l'aparcament de l'observatori per a poder posar allí uns aparcaments per a autocaravanes. Això farà que Roquetes surti a mapes d'autocaravanes i la gent vingui a Roquetes. És un apartat molt important. Nosaltres ja ho portàvem en campanya i que l'Ajuntament ho comença a moure ens sembla molt interessant i prioritari. Necessitem polítiques de turisme aquí a Roquetes perquè acabi beneficiant a l'economia del poble. També una altra proposta, que és la de fer una prospecció als terrenys que hi ha en les piscines i les pistes de tenis de les instal·lacions municipals. No cal dir que Roquetes demana que es faci alguna cosa en aquelles instal·lacions que s'han quedat obsoletes i que, arribat a l'estiu en aquestes temperatures, són necessàries. Fan falta i per això Movem Roquetes estarem en favor en que ens poséssim les piles en solucionar aquest problema.
No res més, dir que disculpa al meu company Toni Hurtado, que mos ha agafat este ple urgent tenint-lo de vacances, però bueno, que Roquetes sembla ser que són molt treballadors i un 14 d'agost mos toca fer un plenari extraordinari. Moltes gràcies.